Me llamo Brian. Esta es mi infame despensa de los inventos. En realidad es un establo. Las cosas estaban un poco patas arriba en mi vida. Estaba muy depre. ¡Ah! Porras fritas. Y me puse a hacer cosas. Brian i Charles arrenca amb en Brian, un particular inventor que viu aïllat de tot i tothom, submergit en una profunda depressió. És hivern i no té ningú amb qui parlar. Llavors, fa allò que qualsevol persona amb seny faria si es trobés en una situació tan melancòlica. Construeix un robot. Hay un mundo enorme ahí fuera. Un mundo grande y pernicioso. Dios mío. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Son pájaros. Muy pernicioso. ¿Alguien me puede decir para qué sirve la literatura? Para nada. Para tirarse a dormir. ¿Leíste El Facundo de Sarmiento? Sí, claro. Civilización y barbarie. Bienvenido a la barbarie. El protagonista de El Suplente és en Lucio, un professor de lletres a la Universitat de Buenos Aires. La vida acadèmica ja no el motiva i vol que els seus coneixements puguin marcar la diferència, així que comença a ensenyar a un barri marginal de la perifèria de Buenos Aires. Necessitarà tot el seu enginy per tirar endavant les classes i, a la vegada, creuarà tots els límits i prejudicis per intentar salvar un dels seus alumnes de la persecució d'un narco. ¿Y sabes por qué lo hago? Porque yo creo que vale la pena. Ella es como el sol. Si te alejas demasiado, te congelas. Si te acercas demasiado, te abrasas. El realitzador Eduardo Casanova dirigeix La Piedad. Ángela Molina interpreta la mare d'en Mateo. Tots dos viuen en un món de color rosa, un microcosmos amb ells com a únics habitants, fins que un dia a ell li diagnostiquen un càncer. Història d'amor incondicional, film de terror, melodrama malaltís amb matisos de thriller, tot plegat és La Piedad, una pel·lícula difícilment classificable. Quiero ver a mi padre. ¿Dónde está tu madre? Tiene cáncer. Me llamo Marta, pero si quieres me puedes llamar mamá.